Fins ara, tant per entrar a Torre Solides de Maó com per sortir-ne en direcció a Ciutadella, es podia girar cap a l'esquerra. Es tracta d'un dels encreuaments més perillosos de la carretera general de Menorca. Muy peligroso. Yo he visto ya varios accidentes aquí. Per millorar la seguretat d'aquest encreuament, a partir de la setmana que ve estarà prohibit. Ja s'hi han tapat els senyals que permetien aquest gir. L'emprem cada dia perquè venim a treballar. Bé, perquè és una cruïlla que és molt perillosa. Per tant, un conductor que vulgui sortir des de Torresolí en direcció cap a Ciutadella ja no podrà fer aquest gir cap a l'esquerra, haurà de girar cap a la dreta fins a arribar a l'entrada de l'Aió per poder tornar-se a incorporar a la carretera general sentit Ciutadella. Un canvi que implicarà fer 4 quilòmetres més per arribar en aquest mateix punt de la carretera. Hombre, és molt perillós aquest giro, està clar, però bueno, sembla que podríem haver trobat una altra solució, perquè ara haurem d'anar a fer una gran volta, és que hi venim a fer feina tot l'any aquí. Els conductors que hi vulguin accedir des de Maó tampoc no podran girar a l'esquerra. Hauran de conduir un quilòmetre més fins a arribar a l'entrada des migjorn per efectuar el canvi de sentit. Són 2 minuts i que en 2 minuts podem evitar un accident, que encara que no hi hagi ferits, només que t'aixafin el cotxe, me sembla que val la pena fer 2 minuts més i que no t'aixafin el cotxe. Tot i els nombrosos accidents que s'hi han registrat durant els darrers anys, la majoria de col·lisions han estat sense ferits.